Soy Encarna Sánchez, que soy de Bilbao y que estoy viviendo aquí pues en Rubí. Nosaltres, quan vam entrar, bueno, els meus pares i quatre fills, dos nois i dues noies. I vam tindre que passar la frontera com vam poder, que jo no me'n recordo, perquè tenia el Jericó, el meu germà havia tingut quatre, jo havia tingut dos, sí, després era això, sí. I ara, doncs, gràcies a Déu, que hem estat bé, no hem tingut, des d'això, més igual, bueno, més igual, ojalà. No, però vull dir que bé, i ara, doncs, als 22 anys, 22 anys tenia quan vaig arribar aquí, no, 20 anys. I els meus pares també van vindre. L'únic que no va vindre era el meu germà gran, que ja tenia una mujer, tenia una senyora, bueno, una dona, i ja està. I ara els meus pares van estar aquí amb mi, sí, dos anys. Però després van tindre que marxar, perquè per lo que venien, eren per treballar. El meu pare era mecànic de màquines de cosir. Jo era comptable. A França ja era comptable. Nos ponem a França la mama, tu te quedes aquí, la Pili, que era també a França, l'Antonio, que feia la militar, estava allà. I després ja em marxen tots. Em deixa aquí sobreta. I érem els comptes casar. Ell tenia una botiga, bé, hem tingut després, nosaltres, però vaja. Tenen els seus pares, i jo un dia vaig anar a comprar, perquè els meus pares deien, ai, Encarna, somos tontos, hemos estado hablando español, y llegamos aquí. Jo, bueno, papa, ja hi era jo, a més, tenies que hablar d'espanyol. I llavors vaig estar allà, i els meus pares van marxar, i l'Albert i jo, vam dir, bueno, què fem? Jo, si no em caso, el meu pare diu que no marxo, que no marxi amb ells. Com vas passar, ells van marxar. Després de casar-me, m'he anat a viure, a treballar amb el meu marit. I jo vaig estar dos anys amb ell. Em sabia greu és que els meus pares no els havia viure. El meu marit, doncs mira, fa quatre anys que es va morir. Fa més o menys, puc dir així, a la vora d'un any que he estat aquí, a la banda del Rubí. Ho trobo molt bé. Aquí escolto tot el que em diuen. Jo a vegades ja les he dit, és com ara tu, que venen unes i altres, i jo els dic, mira, jo sé molt el francès. És el que més es perd, des dels 4 anys fins a l'any 20 i pico. I diu, no, bueno, aquelles noies diuen, no pateixis, no, que ja... No res a dir, de vegades si tinc una persona, un home, com una dintre, escolta, digue'm com se diu. Si no ho sé, estic bé aquí. Aquesta tarda ja vindré, he de fer cosetes, a vegades han fet les pastilles, ai, no te'n diré, carinyo, les crecs, les han fet aquí, coses així. Com que no sàpigues massa coses, ja vens, parles amb una altra.